Què passa, gent, com vos va la vida a mi en paper? I espero que vosaltres també. Espero que em trec el xiclet que el tenia a la boca. A veure, avui estem aquí amb un nou vídeo de l'Ua Tripani. Ja sé que és el segon que penjo de Call of Duty Advanced Warfare i que el penjo molt seguit de l'altre, però és que estic molt motivat. A veure, avui estem infectat amb Call of Duty Advanced Warfare. I per què? Doncs perquè la vida és molt cutre. Aquí els espontanis ja han desaparegut. Ha sigut una extinció dels espontanis i han sortit uns tios que salten. A veure, aquí què foten aquests tios? Maneja't, maneja't. Aparta't, collons, que et foto. A veure, aparta't, que et foto. Per què foteu tots aquí en terra? És que m'agafa un calambre i tot. A veure, aparta. No s'aparten els cabrons. Cabrons! Deixeu-me pas. Doncs me'n vaig, au. Que us fotin, que us fotin! Jo me'n vaig a passejar, que la vida és millor si passeges. I avui, què farem avui? Avui parlarem de la vida. Avui parlarem de la vida. Però què parlarem de la vida? Parlarem de que hi ha gent que no sap parlar català. L'altre dia em vaig trobar un tio que parlava allí i dia: soc això. Què collons vol dir això? A veure, és que... No, és que estava malament del cap o és que li faltava un tornillo. A veure, on estan els espontanis que em peto? Jo em peto, sabeu? Qui no es peta és que és mariquita. Mariquita, maricón. A veure, és que no surt cap espontani, sabeu? Jo segueixo dient-los espontanis encara que no ho són, perquè ara ja van vestits. Mira'l. Mireu com són. Hòstia, que em pensava... Oh, mira'l. Collons! Ai, que em maten! Ai, que em persegueixen! D'acord, no. Era mentira, ja l'han matat. Així que... Mireu com van ara. Ara van amb un vestit groc. Ara apareixen astronautes. Ara els direm astronautes. Astronautes. A veure... Oh, mira, un astronauta. Puja per aquí. Oh, així m'agrada. Soc el millor aquí. Vaig 4-0. Vos imagineu que em trec aquí la ratxadena aquesta que diuen que és tan bonica? Amb un pim-pam, pum, bocadillo d'atún? És que seria especial. Mira'l. Paleto. Ja m'he tret un sanguinari, és que soc un pro. En català. Oh, la mare que el va parir. Soc un astronauta. Soc un astronauta. Oh, sí. Tacatà. Que bo que soc. Aparta't d'aquí que em peto. A veure. Crec que estan per aquí ara. Així que ara sóc un astronauta amb amor. A veure aquí si hi ha algú. No hi ha ningú. Heu desaparegut tots? Vinga, sortiu, que salto per aquí. Ai, la vida és tan cruel i bella. És bella com jo. Ai, com no, estàvem a classe i un tio diu: Soc Vegeta 777. Jo vaig dir: ets mariquita. I l'altre tio va dir: ah no, collons, que sóc el Willyrex. Doncs ets un niño rata. Collons, doncs què sóc? Digues el Rubius. Va dir el Rubius i jo li vaig dir: hòstia, que ets un troll. El tio va i em troleja. A que no sabeu com em va trolejar? Em va dir, mireu, estàvem fent un treball de plàstica i el tio em diu: mira que he dibuixat. I el tio va dibuixar un unicornio amb
amb un puro. I és que era molt bonic. I va dir, aquest el vaig veure ahir. Et cagues amb les bragues. Espero que us hagi agradat. Ha sigut una mica intens el combat entre els astronautes, però la vida és així que espero que us hagi agradat. Doneu-li like, subscriu-vos al meu canal si no esteu subscrits i adeu a tots, gent. Ens veiem en un nou vídeo. Amb amor sempre. Pipoluchos.